buta d'un penya-segat, inquiet i pensatiu està el nostre drac. Decideix baixar al poble i donar-hi un tom. Quan arriba el vigia, alerta tothom. Un gripau com un sapau s'acosta per Ponent i la gent del poble crida, i ara què farem? Divertint-se el drac que empaita un desesperat, una dona que fa metge i un soldat armat. Afamat després de córrer va buscar menjar. Assemblea urgent. No pot ser que el drac s'emporti tots els béns reials. Cal que aquí col·labori tot el poble ras. Cada dia un vilatà portarà dos xais. Ben rostits i adobats els durem al drac. Ha passat un llarg any, ja no queda bestiar. Els conills, gats i vaques, tot s'ho menja el drac. Ara toquen les donzelles. Decideix el rei. Un sorteig cada dia, tria quina és. La princesa que és donzella ha sortit primer. A la sort, diu la pobra i és sumès de paper. Un petó fos monarca se'ls hi trenca el cor. Tota blanca s'encamina a la seva mort. La princesa amb sorpresa veu que el drac gira, que s'amaga i li demana que en faci via. Al darrere, ara pares tu. Mentre juga no s'adonen que entra un cavaller ben armat, creu vermella sobre un blanc corset. Ja la punta de la llança dirigeix el drac i li crida amb veu alta: moriràs, malvat! Innocent, el drac rumia sense entendre res. Ja són tres per fer que vola, això m'està molt bé. Esbufega el cavall, Jordi, maleí, t'has de fer pres. Veu Sant Jordi a la princesa que diu riallera. Jo em pensava que em menjava, que era una fera. Ara amb sorpresa m'he adonat que era molt manyà. Et demano, cavaller, tingues pietat. Sant Jordi emocionant no pot matar el drac. Li demana que se'n vagi sense ser observat. I vos, vella donzella, li direu al rei que el drac he mort com un brau cavaller. Miri el rei i la princesa que el drac és mort, que la fera tota encesa a morir se fos, que en rosa ben vermella s'ha anat transformant la mateixa que heu posat vos a les meves.